Mireu, els daus serveixen molt per treballar matemàtiques, encara que no ho sembli, és un estri que fa molts i molts anys que el tenim entre nosaltres i que ha servit a moltíssima gent per aprendre matemàtiques. Fixeu-vos que, per exemple, el joc del parxís, doncs hi hem jugat quasi bé tots. I en realitat el que consisteix és en tirar un dau, veure quin número surt i fer córrer una fitxa tantes vegades com diu com els punts que han sortit en el dau. Quan se'n sap una miqueta més, en lloc d'això el que es pot fer és mirar quin és el nombre de la casella i afegir-lo. Per tant, estem començant a fer coses de sumar. I es van aprenent normes. Es surt si es treu un 5, quan s'arriba a dalt la casa es corren 10 caselles, si es mata la fitxa d'un contrari se'n corren 20, i es van començant a aprendre determinades normes. Quan ja es coneixen aquestes normes, i això de vegades la quantitat de sumes que es fan per aprendre'n, si les haguéssim de fer escrites en un paper no les faríem ni de bon tros, doncs quan ja se sap això es pot jugar amb dos daus. Si es tiren dos daus es pot córrer el resultat de sumar-los. I això doncs, porta a sistematitzar les sumes amb resultats fins a 12. Si resulta que ens comencem a plantejar les normes, clar, de seguida hi ha un nen que diu i quan sortirem de casa, quan surt el 5 o quan surt un 10? I el 10 ha de sortir amb dos 5s o pot sortir també amb un 6 i un 4? I podem anar refent totes les normes del parxís a partir de la realitat diferent que és que hi hagi dos daus en lloc d'haver-n'hi un. És molt, molt, molt recomanable deixar-los jugar en aquest joc i fer-los disfrutar fent-ho perquè aprenen moltíssimes coses. Però no només això s'aprèn amb els daus. Per exemple, una altra cosa que podem fer és fer que facin màgia amb els daus i que diguin als seus companys, mira, si jo t'ensenyo el dau així, digue'm quin és el número que hi ha a la cara de sota. I n'hi ha que simplement diuen que no ho saben, n'hi ha que el que fan és mirar-se totes les del voltant i deduir quin és el número que hi ha a sota, el que fa això molt bé perquè ha buscat una estratègia per saber-ho. I l'altra possibilitat és la de que vosaltres els hi demostreu que ho podeu endevinar, entre cometes, sempre. I aquí sota hi ha un 6. Val. Doncs si ens surt un 4, la que hi ha sota és el número que falta perquè n'hi hagi 7, perquè resulta que totes les cares oposades d'un dau sumen 7. Val? Vosaltres sabeu aquesta norma i la majoria de la gent no la saben i llavors és una manera de fer un joc que et porta a descompondre mentalment el 7 amb moltes possibilitats. És una altra manera de tornar a fer... Quan sumen les cares que no podem veure d'aquests dos daus, com ho faríem per saber-ho? Doncs podríem pensar que no podem saber quina és la cara d'aquí sota, ni tampoc podem saber quina és la d'aquí sota, però el que sí que sabem és que aquestes dues sumaran 7 i hi hauríem d'afegir la que li falta per fer 7 en l'1. Per tant, serien 7 i 6, 13. Això passaria igual si ara en poséssim una altra sobre, doncs podríem fer el mateix. Sabem que aquestes donarien 7, que aquestes dues donarien 7 i que la que hi ha sota és la que li falta en el 3 per fer 7. Serien 7 i 7, 14 i 4 més, 18. Val? Bé, i això es podria anar allargant, per exemple, podríem agafar i en lloc de fer només d'amagar només les cares a la Pilar, doncs podríem posar-ho així i demanar quan sumen ara les cares que no es poden veure. I d'aquesta manera doncs, veiem aquestes d'aquí, veiem aquestes d'aquí i podem deduir quin número tenen les cares que no podem veure.
és una manera com una altra de fer imaginar nombres i deduir-los a partir del que sabem. Val? Més enllà d'això, encara podríem fer, per exemple, agafar dos daus de negres i un de blanc, o dos blancs i un de negres, igual, i dir-los que tirin els daus i que sumin el resultat dels punts dels dos daus del mateix color i restin el que té un color diferent. Aquí, per exemple, serien 12 i n'hi haurien de treure 5, val? O sigui, que seria 7. Si en lloc d'aquest ens hagués sortit, doncs aquest, per exemple, és ben senzill perquè és 2 i 2, 4. A l'haver-hi un número doble és més fàcil de sumar. Surten una quantitat de propostes de suma molt interessant que, a més, tenen un avantatge molt gran, que és que, com que els daus no estan posats per ordre, no estan posats en fila, poden ordenar-los de la manera que vulguin. I és evident que és molt més fàcil sumar 5 i 2 que no pas sumar 2 i 5. Si comences pel número més gran, això facilita la suma. És una manera d'anar descobrint estratègies de càlcul, o bé, per exemple, doncs la possibilitat de dir si restem l'1 del 3 i ens queden dos dosos, i dos i dos fan 4. És una manera d'estimular entre el que ho fa i els que s'ho estan mirant, es van acudint maneres de fer el càlcul cada vegada més senzill. I l'altra cosa que pot passar és que en un moment determinat et trobis que els dos números que surtin per sumar siguin més petits que el que després has de restar. Val? Si aquí tenim un 2 i n'hi hem de restar 5, què fem? Poden dir que no es pot, poden dir que ho podríem mirar de quants ens en falten, a veure, quants ens en faltarien perquè ho poguéssim sumar. I fins i tot hi ha nens que se'ls acaba acudint de dir seria un menys 3. Nens que, per exemple, estan acostumats a sentir parlar de 3 sota 0 de temperatura o així, però en tot cas és anar posant coses a sobre la taula perquè ells vagin trobant-se en situacions que poden discutir com ho farien.